L'antiga fàbrica d'Am ha acollit la presentació de la 5a edició del Correbarri. Un any més, la cursa tornarà a reunir a milers de barcelonins que sortiran al carrer per defensar el seu districte. La prova tindrà lloc el proper 16 d'octubre amb un recorregut de 10 quilòmetres. La cursa passarà pels carrers de Ciutat Vella i el Port de Barcelona, amb sortida i arribada a la plaça del Mar. L'acte de presentació ha comptat amb la presència dels padrins dels diversos districtes de la ciutat. Com en les anteriors edicions, els districtes estan apadrinats per personalitats del món de la comunicació, la música o el teatre. Enguany, la periodista Montse Vidal serà la padrina de Sarrià-Sant Gervasi. Les Corts tindrà com a padrina l'actriu Georgina Latre. El periodista Víctor Amela estarà al costat dels corredors de Sant Martí. L'actor Pep Moner defensarà el districte de Sant Andreu. Sants Montjuïc serà apadrinat per la cantant Sara Pi. L'actor Cesc Casanovas apadrinarà el districte de l'Eixample. Gràcia comptarà amb l'actor Queco Novell com a padrí. Nou Barris va de la mà del grup de música Els Catarres. Ciutat Vella serà apadrinat per l'actor Sergi Cervera i el periodista Jordi Basté representarà el districte d'Horta-Guinardó.